Soc el Ferran i us voldria recomanar la lectura d'un llibre de Miquel Pujador, Poemes de capçalera, imprescindibles per a l'autor. És un recull de poemes que en Pujador va triar. Aquests només són una mostra que ens vol destacar. Tot i que he de dir que la poesia clàssica mai ha estat la meva passió. En 4 grans apartats, l'obra proporciona una magnífica panoràmica de la poesia catalana. Tots els temps hi són representats, i per un CD acompanyats. Una cosa tenen en comú: els seus autors ja ens han deixat. Un llibre que desperta els sentiments i l'emoció, amb formes que commouen el cor i la imaginació. La poesia és l'art d'expressar-se en paraules, bellesa de contingut, gust i sentiment, on hi cap tot l'imaginable. De tots els poemes, el que més m'ha sorprès és el de la Vayreda, perquè hi seguiu de dalt a baix l'inicial del vers i podeu llegir el seu nom complet. Poesia, què és? És imaginar allò que escrius, redactar allò que imagines, recordar sentiments i emocions viscudes, accionar la imaginació amb preguntes i respostes, no conversar, i deixar pas a l'art del vers, bifurcar-se de la immensa realitat, ensibordar el raonament convergint realitat amb ficció, no hi ha límits ni cap nimietat, lliurar-nos de l'estrès amb calma i meditació. La imaginació sol estar present i les persones li fiquem gust i sentiment. Uns reals, altres dotats de fantasia, rastres d'amor i desamor. És això fer poesia? Versos sobre el moment, ara s'improvisen. En ells, tot hi té cabuda. Realitats que a vegades no agraden. La societat no sempre ho accepta. Crítica social, drogues, sexe, art volàtil, passatger, talent de carrer, poesia temporal. Bé doncs, més ja no vull molestar i només per finalitzar voldria la lectura d'aquest llibre tornar a recomanar, perquè espero que us hagi despertat les ganes d'escriure el que us passi pel cap. Gràcies. No t'oblidis de llegir-lo, No vaig estar. Però sí, però... Hòstia. T'has saltat tu? M'he saltat una nit. Vinga, s'acaba ara. S'ha saltat una idea i se'm tapa la merda. Sí, nena. El gust per la lectura vull guanyar. Per això esta cançó t'he de dedicar.